així, així. Molt bé. Ara, amunt. Amunt, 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 amunt. Així ha començat Expliquem Contes, activitat que se celebra periòdicament a la Biblioteca de Valldoreix i que en aquesta ocasió ha tingut com a protagonista un mussol. Sabeu quin soroll fan els mussols? Sí. Una cosa així, no? Què fan? Fan quiquiriquí? No! Fan... Fan... Ja sé! Fan... Una sessió que ha anat a càrrec de Mercè Rubí, que fa més de 20 anys que es dedica a escriure i a explicar històries. Avui ha explicat els contes del mussol que canta com vol, que, segons explica, és l'eix des del qual es poden explicar diferents històries relacionades amb el bosc. L'objectiu? Que els nens i nenes s'ho passin bé i tinguin ganes de conèixer més coses. L'objectiu principal de l'hora del conte és que en gaudeixin, que s'ho passin bé i que tinguin ganes de tornar i que tinguin ganes de descobrir apa, què ha passat aquí, no? Què m'estan dient? A veure si ho puc trobar en un altre lloc, descobrir altres històries. Vull dir, que això serveixi de peu, però no amb un ànim didàctic o pedagògic, més planer, no? Que s'ho passin bé i picar una mica la curiositat. Que bé, que contenta! Estava tan contenta que va preparar galetes, xocolata per tots. I a tots va convidar. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, que aquesta història ja s'ha acabat. I espero que us hagi agradat. Sí. Sí? Sí. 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 I després dels aplaudiments, hi ha hagut temps per a les manualitats, que en aquest cas han anat relacionades directament amb la història perquè es tractava de fer un mussol. I després doncs ja li poseu aquí totes les floritures que vulgueu. Tots els dibuixets. Sí, molt bé. Sí? Anem fent així. I quan ja ho tinguem, jo és que ara vaig de pressa, perquè ara li hem de fer les banyes. Recordeu que tenia unes orelles així grosses.